Sobre l'última audiència volíem comentar que com no existeix un dret a rèplica real, perquè això s'acaba quan la presidora diu, doncs el tema de qui ens va acusar de xenofòbia, s'han de tenir nassos, eh? S'han de tenir nassos. Ens va dir que eren xenòfobs perquè deien que marxés del districte perquè no era d'aquí, no havíem dit això. Però vostès són els que donen suport als CIES, els que pacten pressupostos a Vic amb Plataforma per Catalunya, els que endureixen la llei d'estrangeria i els que endureixen la normativa europea contra la migració. O sigui, no s'atreveixi a tornar a insinuar que som xenòfobs. I ens va encantar també a l'anterior audiència que mentre aquí s'estaven tractant problemes socials molt greus, hi hagués gent a la segona fila i a la primera veient el partit de la Champions del Barça. I, fantàstic i enhorabona a tots. Reiterar-li que foti el camp, que marxi d'aquí, no perquè no sigui del barri, sinó perquè vostè és la delegada del govern a Horta, no la delegada d'Horta al govern, que és molt diferent. I com ja vam dir a l'anterior audiència, no ha vingut a res més que a grimpar per aconseguir la regidoria de Gràcia, que és la que vol. Les preguntes. Volíem saber, en primer lloc, si podien aixecar la mà les persones que estan cobrant avui, sisplau. És possible? No. Vale. Ja s'han retratat ells, moltes gràcies. És veritat que s'han pujat les dietes? Sí. Tenim constància en diversos ajuntaments i a Barcelona... Sí. Li aclareixo que estan penjades totes les dietes de retribució. Sí, però no, és molt fàcil. Se les han apujat? No, jo no tinc cap constància. D'acord.